Hola, molt bona tarda. Benvinguts a aquesta sessió en què anem a presentar el projecte El País que Volem. Aquest projecte neix la percepció del moment i que una sèrie d'entitats, que ara són unes quantes i pretenem ser moltes més en el futur, a la vista de l'oportunitat del moment en què estem en una situació o un moment molt especial, històric, no només a Catalunya per la situació de sobiranisme, que el procés de sobiranisme en què ens trobem, sinó també per la realitat social i pels canvis socials que s'apunten, que s'estan produint, tant polítics com de convivència, etc. Aleshores, una mica en aquest context neix El País que Volem, que avui us presentem. Aquest projecte té la intenció d'aglutinar totes les sensibilitats, de poder recollir tota la feina, tots els treballs que s'està fent en moltes entitats, a nivell personal, gent que es preocupa pel futur i que està realitzant moltes feines, i d'alguna manera és bo que tinguin una projecció més gran. I en el fons el que pretén El País que Volem és donar aquesta plataforma de projecció cap a l'exterior. A Catalunya concretament som un país amb un gran associacionisme. Tenim moltes entitats, molts tipus diferents, de lleure, de cultura, d'aspectes socials, de solidaritat, etc. I en tots ells hi ha moltes activitats que s'estan fent, estudis, treballs històrics, i de convivència i d'ajuda a la situació social d'avui dia, i queden moltes vegades doncs una mica aturats, no? Aleshores, el projecte aquest, que té tres línies principals, pretén doncs donar sortida a tot això i fomentar que es produeixi més en tots els àmbits, en tots els temes. Una de les plataformes importants que té és una plataforma web que a continuació us presentaran, amb la idea de recollir tots els resultats de treballs que es vagin fent. Per una altra banda, una altra línia és fomentar que hi hagin més o donar suport a activitats d'aquest tipus, de pensar en un país, en quin país voldríem viure, que solucionés doncs molts dels problemes que tenim actualment. I el tercer és donar més projecció a partir de mitjans de premsa i comunicació en general, perquè tot el que s'està fent doncs tingui una sortida i faciliti aquesta comunicació. En principi, el projecte El País que Volem, o aquesta associació que s'ha creat, està composta inicialment d'aquestes entitats, estarà formada per entitats que l'aniran engrandint, també per persones individuals, i el funcionament es basarà, per una banda, com a ens de govern, o regular-lo, per un consell, que és un consell ciutadà, que estarà format, que ja s'ha començat a formar, per una sèrie de persones doncs notòries a Catalunya i que s'ofereixen doncs a participar i a contribuir tant a que els continguts d'aquesta web doncs estiguin ben organitzats i siguin útils en el futur, com doncs ajudar a potenciar-ho. Després hi haurà el Consell d'Entitats, de totes les entitats que s'hi vulguin acollir, i amb tot una mica d'aquesta estructura doncs anirem configurant doncs aquest context per realment pensar en aquest, per començar a repensar, treballar en aquest país que volem, i que esperem doncs que ajudi, que realment al final tingui una repercussió, no? Estarem durant aquest any fins al desembre tractant de contribuir a que en aquesta plataforma web hi hagin continguts, i després a partir del gener el Consell Ciutadà doncs elaborarà o organitzarà aquesta informació perquè realment tingui una sortida útil. I potser ara és moment de que en Martí Oliver ens presenti realment aquesta plataforma, que és una mica la primera base important d'aquesta entitat. Molt bé, moltes gràcies. Ella m'ha presentat, soc Martí Olivella, director tècnic. Jo la presento amb ella, Alicia Casals, vicerectora de la Universitat Catalana d'Estiu, i després doncs ella ja presentarà la resta de companys. Bé, el web aquest, des de Sant Jordi,
Bueno, des del 6 de maig ha estat en fase de proves, alguns ja l'heu pogut conèixer, té bastantes millores i contínuament doncs, a partir de les contribucions es va millorant. Hem volgut fer aquest inici, que és què és el país que volem, un procés ciutadà, obert i no partidista per construir un país millor. Què hi puc aportar? Doncs propostes de país per afrontar els reptes que tenim. I què hi trobarem? Doncs bàsicament és un banc de dades de reptes, és a dir, oportunitats, problemes difícils de resoldre, però que tenim per millorar el país, i propostes, que són solucions i idees per respondre a aquests reptes. També, òbviament, aquest calendari d'activitats fet per qualsevol col·lectiu o entitat que al llarg dels propers mesos ja tingués prevista o vulgui organitzar com a contribució específica en aquest procés. Òbviament no entraré en molt detall, simplement explicar el menú de dalt, doncs, és com funciona això i per tant ens explica com funcionen els reptes, com funcionen les propostes, amb una guia molt específica sobre com crear-lo, com adoptar-lo, com classificar-lo, els temes i etiquetes, de manera que ni que el món web és un món intuïtiu, al ser una cosa que no estem acostumats, doncs la primera vegada recomanem llegir una mica i seguir el procediment, no? Igualment amb les propostes. En el que volem, expliquem bàsicament el resum del que estava plantejant ara l'Alícia i del que complementaran els companys amb aquestes tres fases i què es preté, objectius, resultats, aquestes tres branques de la web, de les activitats i dels mitjans i el plantejament metodològic bàsic. Qui som? Hi ha aquestes entitats inicials que de seguida, que són les que estan representades precisament ara aquí, però que de seguida s'estan ampliant amb aquestes entitats col·laboradores que de seguida es constituiran com a Consell d'Entitats. Ja n'hi ha unes quantes, de fet fa una setmana que això ha començat a funcionar. I hi ha el Consell Ciutadà, que també avui doncs estem, la llista que hi ha aquí són 70 persones, però ara mateix ja som 75, o sigui, és un continu de gent que es va apuntant. Veureu, quan us ho pugueu mirar, que hi ha una gran diversitat i pluralitat de sectors, de procedències, de visions, de posicions, i bueno, moltes persones, algunes d'elles són molt conegudes per tothom, perquè diguem, són televisives, per dir-ho així, que és el... i n'hi ha d'altres que són molt conegudes, són referents en el seu sector específic, i la idea bàsica és que són persones prescriptores que amb el seu suport, amb la seva implicació o aportació de continguts, avalen i donen qualitat en el propi procés, no? I després aquí tindreu la llista dels col·lectius i de les persones individuals que es van registrant i que van sortint aquí. Només públicament només posa el nom, el tipus d'entitat i un codi postal per tenir una referència de on, quines parts del país s'estan implicant, no? Per últim, hi ha un bloc on es va informant doncs, de les diferents coses importants que van passant i una pàgina de recursos en la qual podeu trobar aquests punts de llibre que en podeu agafar, que n'hi ha aquí molts, n'hi ha 16 models diferents, per tant podeu fer col·lecció anant-ho repartint amb diferents frases, els logos i una cosa que us recomanem molt, que és el formulari de reptes o de propostes, o sigui un PDF editable que permet que prèviament entrar-ho en el web aconsellem escriure-ho aquí. Per què? Perquè després a vegades diu, oh, ara no havia pensat que m'havia de preparar un arxiu, no havia pensat que hi podia posar-hi un web o un vídeo o una imatge. Quan ho fas abans, t'ho prepares, si se't penja pel que sigui, ja ho tens fet, has pogut estudiar els caràcters, la limitació que hi ha, i al mateix temps aquests formularis estan pensats perquè el conjunt d'activitats que es facin es reparteixi a tothom en paper i facilitar que aquelles persones que els hi costa més d'entrar al web doncs, puguin començar a practicar i a omplir i que sigui a mà i després amb unes persones relatores que esteu convidats a apuntar-vos-hi doncs anirem mirant d'introduir en aquest armari, bueno,
això ho dirà ell, en aquest espai de construcció col·lectiva d'un imaginari a partir de les aportacions de tothom. Vaig al nucli del tema. Bàsicament, si veiem aquí, veure reptes, cercar reptes, el web està organitzat en cada repte pot tenir diverses propostes i cada repte és una pregunta sobre la qual com hi podem fer front. Si, per exemple, jo aquí poso, doncs, jo què sé, llengua, em sortirà, per exemple, en aquest cas n'hi ha una, un repte sobre llengua oficial, llengües cooficials, no? Refereix, òbviament, a un estat independent. Si ara jo aquí miro aquest repte, aquí hi ha una breu el títol i una breu descripció. Hi ha unes etiquetes que expliquen de què va el tema i en aquest cas em diu que ja hi ha quatre propostes i cada proposta també la puc obrir i cada una d'elles doncs formula alguna resposta, alguna possible solució en aquest repte que s'ha plantejat. A més, a les propostes s'hi poden fer comentaris i per tant una persona diu: jo tinc clar un repte però no tinc proposta, doncs plantejo el repte. No, jo tinc repte i proposta, o jo no però em miro el que han fet els altres i simplement ho adopto, que vol dir m'ho faig meu, o bé em faig un comentari. Aquests són els diferents nivells de funcionament del tema i en aquest cas doncs quasi tots són reptes, són propostes i reptes que només hi ha text, però si per exemple doncs posem un altre que ha centrat, doncs aquí per exemple en aquest cas hi ha aquest d'aquí: en un estat propi es podria mantenir o millorar l'estat del benestar. Doncs veus, la persona que ha fet això ha aprofitat de posar un enllaç d'un web, ha aprofitat de posar un gràfic o una foto, ha aprofitat de posar un vídeo i de posar-hi també algun document que et pots descarregar en PDF o el que sigui, ho pots estudiar. És obvi que hi ha persones doncs, que amb un text breu ja senten que han fet la seva contribució, hi ha persones, sobretot entitats, col·lectius, departaments, etc., que tenen o es preparen a documentar millor la seva aportació. Per tant, recomanació: mirar-se els reptes, mirar d'aquells reptes, mirar les propostes que ens interessen. Si creiem que hi podem aportar coses, fer-hi comentaris. Si creiem que podem aportar noves coses, plantejar nous reptes, noves propostes. Aquest és el plantejament base. Després, doncs, a mesura que ens hi anem posant, doncs, podrem anar millorant i anar-li traient suc en el tema. I per últim, aquí el tema d'activitats. Conteu això, que qualsevol col·lectiu que tingui previst organitzar doncs, una activitat, que ja la tingués prevista o que la vulgui fer de bell nou, doncs entra aquí, fes clic aquí, l'entres, queda publicada i per tant a poc anirem construint no només un espai de les idees que hi ha, sinó dels llocs on es generen aquestes idees de poder-hi participar. L'última possibilitat... és un tema que no n'he parlat i acabo aquí, que és les dades clau, que és conèixer el país que tenim. Ens ha semblat molt important que no només ens moguem al camp de les idees, que són molt importants perquè és la creativitat, sinó que es fonamentin aquestes idees amb el coneixement. I llavors hem introduït aquí un conjunt de bases de dades estadístiques, d'indicadors, amb gràfics, etc., diferents fonts, sobre els mateixos grans sistemes, aquest de biosfera, medi i territori, societat i ciutadania, cultura, arts i coneixement, política, democràcia i economia i necessitats bàsiques, amb gran part de la informació accessible sobre Catalunya, en alguns casos sobre l'estat espanyol o sobre Europa, però la qual es pot desagregar, que ens permeten fonamentar, documentar els reptes i també les propostes. Jo crec que com a plantejament inicial és suficient i ara doncs el Jordi Manyà de l'ANC doncs, és una de les entitats que està empenyent aquest procés, farà la seva valoració i explicació del perquè.
Gràcies, Martí. Jo, en aquest cas, tu com a representant de l'ANC, jo sóc membre del secretariat nacional des del principi, des del primer secretariat, i d'alguna manera he anat seguint una evolució en l'ANC que ens ha fet que en aquests moments pensem que és important per nosaltres comprometre'ns en un projecte com aquest. De fet, ara us faré un breu un resum històric del que per nosaltres ha estat el procés que ens ha portat a que creiem com necessari el fet de que aquest projecte es desenvolupi ara i el per què el projecte creiem que és necessari en aquests moments també. Per tant, deixeu-me que us el faci, ho tinc apuntat perquè no em vull deixar cap espai o cap moment històric, perquè nosaltres des del mateix moment en què naixia l'ANC, en què s'estava gestant, ja deu fer això ara quasi uns 5 anys, alguns dels aquí presents en sap prou més de la història que jo, ja vam tenir molt clar que el procés que ens portava cap a la independència l'havíem de fer passar per diverses etapes, cadascuna d'elles força diferent i amb uns objectius absolutament diferenciats. La primera de les etapes que l'ANC va fer és la que va cloure el 30 d'abril de l'11, per tant ja fa 3 anys i mig, tot i que ja portava una feina prèvia, però aquesta primera etapa va cloure l'11, 20 dies després, recordeu, de que les consultes populars es fessin a Barcelona. I vam fer-ho amb la celebració de la Conferència Nacional per l'Estat Propi, allà al Palau de Congressos a Montjuïc, on 1.800 persones aproximadament vam acordar el principi de constitució de l'Assemblea Nacional Catalana i vam fer una declaració fundacional i un full de ruta que volíem seguir. Un any després, ja el 12, en el Palau Sant Jordi, vàrem celebrar l'assemblea estrictament fundacional de l'assemblea. Llavors ja teníem quasi bé unes 300 assemblees territorials, ja tenim una xarxa territorial força extensa, no tant com ara, però ja força extensa, i una vintena d'assemblees sectorials constituïdes, i organitzàvem i aplegàvem aproximadament unes 6.000 persones organitzadament en aquest país. 6 mesos després ens vam presentar en l'acte realment públic inicial, que va ser la nostra posada en llarg, la nostra sortida en escena, la gran sortida en escena, que ja va ser la manifestació de l'11 de setembre del 2012. Recordeu que a criteri de molta gent va suposar un punt d'inflexió a la història d'aquest país, i alguns fins i tot pensem que va servir per accelerar un procés que ha de portar cap a un destí únic. Fins a la Via Catalana, ara, ja el darrer 11 de setembre del 13, l'Assemblea, i encara ara, no hem parat de créixer i hem arribat a tots els racons del país. Això ens ha donat una acumulació de forces i una consolidació que ens calia acabar d'organitzar i de travar també les qüestions ideològiques que ens portaven al propi ser. Hem continuat, però, des de llavors, paral·lelament, una profunda transformació dels mètodes de treball i, consegüentment, de l'estructura fundacional. Recordeu que us parlava de que les etapes en cada moment havien de ser diferents. L'entrada en aquest any decisiu, el 2014, entenem que ha coincidit amb aquesta transformació. La primera prioritat per a nosaltres ja no és organitzar els convençuts. Aquests els tenim. Els tenim per la necessitat de disposar d'un estat propi, sinó que ara la prioritat és també arribar als ciutadans catalans que encara no veuen aquesta necessitat, la necessitat d'un estat propi, o que creuen que hi ha altres camins per transformar la societat, diferents dels de la independència. Aquesta feina ja és molt més complexa que la de convèncer els ja convençuts, precisament perquè els altres ja n'estaven de convençuts. Aquesta feina molt més complexa no es mou pels mateixos eixos i pels mateixos motius que els ja convençuts que fins ara hem aconseguit anar plegant. No són els mateixos motius, ni són tan sols tan fàcilment identificables els que hi ha. Però almenys pensem que hi ha tres factors que cada cop es perceben més com els aglutinants de la majoria de la societat catalana. El primer dels factors que nosaltres entenem des de l'Assemblea és el desig de viure millor, el desig de construir un país que pagui la pena de viure-hi. El segon dels motius és la ferma decisió de mantenir i millorar la cohesió social d'una societat cada cop més diversa en tots els aspectes, culturals, lingüístics,
ètnics, religiosos, qualsevol. I el tercer dels factors és el convenciment creixent que els ciutadans som els principals motors, i amb ells la societat civil, dels canvis que el nostre país, que la nostra societat necessita. Aquest projecte, precisament, entenem que respon a la demanda cada cop més gran que sorgeix en la majoria dels actes que nosaltres fem arreu del territori. Ens pregunten, la independència, ara ja ens ho pregunten, la independència per a què? La independència per què la volem? A quin país anem? Quin país volem? Nosaltres des de l'Assemblea no podem donar la resposta màgica perquè no la tenim. Però sí, el que podem fer és demanar l'opinió. I aquest és el projecte que serveix per això. També és la continuació, en el fons, lògica d'aquest procés d'acumulació de forces. La construcció d'un estat propi, entenem des de l'Assemblea Nacional, ha de ser un projecte de país, un projecte de tothom, un projecte de cadascun dels ciutadans i de totes les organitzacions polítiques i socials. Cal comptar amb la complicitat activa de tots i de tothom. Hem de generar una il·lusió, i una il·lusió que ha de ser col·lectiva i poder-la fer realitat. Des de l'Assemblea estem convençuts, doncs, per tant, que la constitució d'un nou estat és el millor camí per fer que les profundes transformacions que el nostre país necessita siguin possibles. Però la primera i més important de totes és que els ciutadans prenguem definitivament les regnes i la iniciativa per fer aquest procés, per fer les propostes, i ens atrevim a dissenyar nosaltres mateixos i construir el país que tots volem. Estem convençuts que aquest projecte serà la millor eina per aconseguir-ho. Un poble il·lusionat, un poble mobilitzat per la construcció d'un nou país és un poble de ciutadans lliures. Aquest és el gran repte que aquest projecte ens proposa. Moltes gràcies. I en darrer terme, el següent, l'Antoni Carné, president de l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català, doncs també donarà la seva visió des del sector en el qual ell representa. Bona tarda. A veure, aquest és un projecte molt potent. No tan sols perquè, com deia molt bé el Jordi, permet que com s'hi pugui presentar, pugui a partir d'aquesta eina tan ben treballada, pugui posicionar-se, pugui fer propostes, pugui compartir-les, etc. Sinó perquè, més a més, aquest projecte permet arribar al ciutadà. Que ressones. Ressones. Arribar al ciutadà. I a més en el ciutadà fer una gestió que fins al moment a vegades no hi hem entrat a pensar-hi. És a dir, el fet de que el ciutadà, el veí aquell que tenim al costat, que malgrat nosaltres tinguem les nostres aportacions durant tot aquest procés polític que està en el país, potser aquell ciutadà es manifesta o aquell veí es manifesta d'una situació molt al marge, fer-li entendre i dir-li, escolta, estem en un moment en el qual t'has de posicionar, estàs en un moment en el qual has de prendre una decisió, has de pensar en el tema perquè et pot donar el cas de que algú altre pensi per tu i trobis les coses fetes. És a dir, convertir el nostre veí, el ciutadà, en subjecte polític. I aquesta és l'eina que podem fer servir per arribar en aquesta situació i que, a més, proporciona l'oportunitat de donar veu a minories, de ser plural, de ser molt transversal, etc. Se'm demana que des de l'ENS, que aglutinem pràcticament la totalitat d'entitats del món de l'associacionisme cultural, de la cultura popular, doncs fem una visió d'aquest projecte, del que poden fer aquestes entitats. Si pensem una miqueta d'història al segle XIX, quan ja pensem que la Bé va crear una formació coral, no va crear una formació coral perquè la gent anés a cantar. La formació coral era una entitat, era un instrument. La realitat era que gràcies al fet de dir que la gent anés a cantar, proporcionava a través d'aquella eina una sèrie d'avantatges socials i de dignificació de l'obrer que en aquell moment no, fins aquell moment no era possible en aquell entorn social. Posteriorment els ateneus van esdevenir també uns instruments molt vàlids en aquest procés, a partir de les escoles, que no assumia l'administració, etc. I fins ben entrat al primer terç del segle XX, veiem que el tema de l'associacionisme
esdevenien eines, esdevenien pal de paller a moltes poblacions per tal de suplir allò que l'administració, perdó, l'administració no arribava. Per tant, era una eina a favor del ciutadà. Posteriorment una cosa es va anar invertint, fins al punt que en aquests moments el que passa és que el ciutadà se'n va amb una entitat i comparteix amb els seus companys doncs, un teatre, comparteix un cant coral, comparteix un teatre amateur, etc. No? Possiblement la reflexió d'aquests moments d'avui en dia és dir, l'entitat ha de tornar a ser aquell pal de paller. És a dir, no pot ser que en aquests moments socials, polítics que estem vivint, l'entitat com a tal resti al marge, té un paper a assumir i a més ha de ser clònic de l'època aquella del començament del segle XX a finals del segle XIX. Amb aquesta experiència i amb el fet que aglutina molta gent de diferent procedència social, de diferents manera de pensar, les entitats que tenim repartides per tot el territori han d'esdevenir en aquest projecte lloc de trobada justament per aplicar aquest projecte. I que a més no tan sols dona la possibilitat de parlar sobre aquest país que volem i com el volem, i més que sigui participatiu i que pugui ser connectat amb aquesta eina d'internet, sinó que a més possibilita que segons el territori puguem entrar a aprofundir en aquells temes de, justament que són molt propis d'aquell territori. Un bon exemple pot ser les Terres de l'Ebre en quant al tema de les conques fluvials. Vull dir, això evidentment és una provocació que l'Empordà no és la mateixa, no? I aquesta diferenciació és la que permet a partir d'aquestes entitats treballar-hi molt a fons. Com volem que les entitats hi treballin? Doncs volem que hi treballin a partir d'una dedicació profunda on justament aquell individu, aquella persona, no només sigui un subjecte polític, sinó que a més a partir de les seves aportacions se'n doni compte que el que està fent és col·laborant i participant i a més aportant unes eines pel país que aquella persona vol. És a dir, no es tracta de fer unes reunions amb un ateneu on una persona parli d'un tema concret, tots escoltem i ens anem a casa. No es tracta d'això. Es tracta de fer unes actuacions participatives on una persona acoti un o dos o tres temes que aquell lloc vulguin tractar per sentir-lo i les persones que allà participen a nivell de grups de treball doncs facin aportacions a nivell individual i llavors les comparteixin amb la resta dels assistents. Treballs, conclusions, que d'alguna manera amb evidència estaran penjades en aquest web justament per compartir-les en qui hagi fet les seves aportacions. No? És a dir, l'entitat entesa com un servei social una altra vegada, com un pal de paller que aporta unes eines de treball amb una sèrie de ciutadans i d'associats que a més aquests associats es converteixen en aquest subjecte polític que realment arriba un moment en què es converteix ell amb el beneficiari i a més amb el productor d'idees, evitant així que aquella persona doncs, es trobi assegut a casa en un sofà i les coses li puguin ja fetes. No? I prendre aquesta consciència social que realment és el que interessa en aquest projecte. Moltes gràcies.